El primer discurs o la primera notícia que cal donar a la ciutadania és de tranquil·litat i d'absoluta normalitat. No s'està produint cap fet, diguem-ne, que impliqui una novetat, simplement se segueix el curs propi del que és un procés judicial i, per tant, demanem que la gent no es desplaci cap aquí, no hi ha cap necessitat, s'està produint tot amb absoluta normalitat i d'una manera absolutament ordenada i coordinada entre els treballadors de l'Assemblea i els guàrdies civils que es troben a l'interior.